Bon dia, lectores i lectors. Avui és el dia del pare i regalarem a tots els pares una poesia. El dia 21 és el dia de la poesia i a més entra la primavera. Així que regalarem una poesia sobre la primavera. Aquesta poesia està escrita per la Maria Verger, que va ser una poetisa alcorianca que va néixer l'any 1892. Primaveral. Formar-se tard de tot convida al compliment d'un vell anell. La terra és tot encant de vida sota la pura llum del cel. Han començat ja les poncelles sobre el rodés a despuntar. Les aus ens conten meravelles, les fonts et senten de gotar. Els arbres plenes poneroses dins el misteri maragdí, rient ens mostren tremolosa la fruita d'or a mitjo vi. O cel diví fresca poncella, font argentina fruita d'or, que veu entrar com una estrella en don misteri a dins mon cor. I m'amarau com la rodada fent estremir ma joventut, com una rosa mig vedada que espera el boig que no ha viscut. Feliç dia del pare.